Hola, blog! Ai, ja comença el vlog? Acaba de començar el vlog. Acaba de començar, right now! Yeah. Que està engegada aquesta nevera. Per què està engegada? Funciona? Uau. A veure, és com així, no? Però avui aniré a pixar amb els meu pòquet, que divertit. Quins nervis! Ganes d'ensenyar la titola en directe. Se't va veure, no, la Tito? No la vas veure, era la mà. Era la mà, era la mà. Ja ets fixat. Ai, mireu, jo vaig firmar aquí. Per què ningú ha fet un cajut de secció? Pau, fes-ho l'ara, va. Saludeu al meu blog. Hola, blog! No, Una miqueta, molt Una poc. miqueta. Mans. Jo estic flipant perquè encara no havia entès que era que tota la cervesa se'ls hi ha quedat al davant de la porta. Jo estic preparant la meva secció, divertidíssima, Ai, per tens una descobrir... papallona. Sí, superguai. Hi ha 4 seccions, vale? Vale. Són 4 jocs. Un pou sense fons. Portaré 4 birres, el que se la vegi més ràpid així. De la heavy, eh? Correcte. Molt bé. Endavant. Després tenim masculinitat fràgil. Porto aquí uns sostens. Què? De qui són? Pues també fucking madre. No són de ningú més. I se'ls hauran de posar bé i treure el més ràpid possible. Molt bé. Per què ets un paleta? Què ha passat amb la nevera, Arnau? No, el que ha passat és per què no tinc el pezón? Ho van treure amb cera, bro. Creieu que jo soc heavier si estic abans que ningú aquí, 2 hores abans de que comencin? A tot això no us he explicat, però faran un programa en directe i mireu que divertit. Ho tenen superben muntat. Per mi són els meus fills i els he de cuidar. I després anirem al Cabró Rock. Com ha anat el programa? Molt bé, èpic, legendari, ple de gent catxondo, una barbaritat. Sí, visca la família, les noies, els amics, són legendaris. En aquest ordre? Sí, bueno... Els amics l'últim? No, de tot. Visca les M'han dit que has amistats. lligat. Ojalà. Hi havia una No, noia és aquí. que avui era el dia per lligar, Joder. Encara... Tens tota la nit! Aviso. Home, ja tota la nit, bro. Si ara mateix, després d'això, no hi ha un clip de jo lligant, és que decepcionant. No. Si no hi ha hagut clip, un puto primo. Sí! Ara ensenyarem obrir una ampolleta de vi, vale? Primer de tot, que sigui vinya del mar, el més barat. El teu amic l'ha de fer com un membre, vale? I tu li fas pum, si no ets un primo, a xupar-la. Vale? Ai, bueno. Està sent un primo. No, està anant bé. A veure, Roba Arnau Barraqueta. busca nòvia. Sí, busco nòvio, a veure si m'obriu com les amigues d'en Pau. Has d'apuntar. Pion. Pum. També t'has de fer el crack, tal, no sé què, pim-pam, pum. Clavada, mà potent, vena, marca la vena, que és important. Que asco, següent. Ah! A veure, tasta. A tot això, la Quinagalins està super trista perquè la música ja ha començat. No, ha de començar. Ha de començar ara, de fet, està començant ara. T'ho juro, la quan em mira... Bro, vés enllà tu, que tu el que... Quan em mira... Nois, us ho esteu passant bé i jo no. Això és meu. Ara et segueixo tu. Una cosa, bro. Has de tractar més respecte als influencers. No, però era una pregunta simple. Estem demanant sopar. Bueno, Que jo estic en contra d'això, perquè en Barraqueta tarda molt en dutxar-se aparentment i ara l'hem d'esperar. Jo podríem estar escoltant... Bueno, això no. Podríem estar escoltant a la Muixca, però no. cara de cul, Jogada. La toquen? A veure, canta-la. He perdut. Un tros del meu orgull. Van endavant. Va, però és més important. I aquesta què? L'ambiente conístico. It's alright. It's alright. Alright. Quan tot és tan gran i tan petit, tan verd i tan bonic, tan pobre però tan ric, que vins somiant que vist. El més important d'avui, gens o tot tal, va ser l'ambient conístic. 7.000 likes. Si aquest vídeo arriba als 3 likes, Els 10 likes, en Pau... amb tatu oques grasses al cul. Saps que ets flipant? Oques grasses. És la nena més feliç que he vist en la història. Hem arribat, mi pichi, mi mixibi. ¡Se prende! Esdevé, nois, esdevé! Mireu, mi hija! Se prende! Uala, tio, gegant! No, prepareu-vos,
perquè el pròxim plano és allà. Vinga! Ara Doctor Prats està anunciant que s'està acabant el que estan fent. Que els estimem, però Estem tan agraïts que s'acabi. estem molt agraïts, les coses com són. I ara vindrà un DJ i farà la seva performance. Ara nosaltres tenim una tècnica, Pau. És la tècnica que utilitzo jo en casos extrems, Gala, quan em sento, bueno, quan indefens, Sí? quan em sento atacat, Jo també. i quan em sento desesperat, generalment, ploro. Perdó. La tècnica que jo deia és, ara el DJ tothom anirà a fer pipi, bla bla bla, i nosaltres farem la mítica de fer cua, tragar-nos el puto DJ sencer, per veure oques grasses. El DJ de merda, mira qui se'l menja. ¡Quédame el pop! ¡Se prende, mi gente! ¡Me cago que me... ¡Mira la Bertaroca! ¡Que me cago! Aquí. Reacció! Què és això? Què? Ai, comencen a... Digna tu! És que ha vingut tothom! Hi ha gent de l'Espluga del Francolí! Quines ganes de tornar-hi, Gaudeixi! Molt ben dit, Bertaroca. I el pati com està, el pati? Està muy mal. Que no entenem està del que és entrar a la llum. Quan et vas traïdes a tope amb la vida, a tope amb la vida. Res és millor que oques! I va il·luminant els somriures de la meva Mireu com està encaixada la motxilla. és que això... Marxem i per tant toca treure-la i jo no penso Una fer-ho. cosa és posar les coses en forat, l'altra cosa és treure-les, clar, és clar. No, bro, és que mira... Ah, no. Vinga! No, 150 pavos, no els pavos, germà, va. Què els hi passa? Venga, que sale! Pesa tant! Hi ha un control. Creieu que ens mataran? Pau bufo, surt popazo màxim. I si bufo jo, bro? Cocaïna. I si bufes tu? Jo fent àriga. Família, benvinguts a casa en Pau Leiva. Ell està gestionant coses d'importància i jo he decidit no obeir i passar de tot. Us vaig ensenyar el dibuix que li vaig fer l'altre dia. Aquest és el petit dibuix que jo vaig fer l'altre dia a Pau Leiva. Aquí estem tots els loftis, aquí també, vale? Però això és una ampliació d'això. I aquí hi ha tota la gent del Cabró Rock i està tocant oques grasses. En Marc Andreu, però que també pot ser el Manel Vidal, perquè com que els dos tenen barba i no tenen cabells. Jo, i llavors quan ho amplies jo estic plorant molt, que és el que he fet avui, en Pau. I ara vindrà la Bertaroca. Vale, guapos, adeu. Good morning, family. Good morning. Estem anant a buscar croissants per esmorzar en un puesto superdivertit. L'última vegada que vam anar amb en Pau Leiva vam comprar 7 croissants i ens els vam menjar tots. Quina barbaritat. Yeah. Ella es mi Tatiana, ella es mi Daisy, cuando estábamos juntos. Ja no sabem més, vale, anem al bon preu. És que, Gala, jo que casa explico una mica més context del que va passant, perquè clar, la gent... Vale, mira, té, saps què? Hi ha com salts... Té, bro. S'ha agradat mi puta casa. Sí, però ningú sap on és això. Ja, bueno, va. Bueno, això és mi casa, nois. Espero que ningú vingui. Vale, bàsicament, la Berta Roca i la seva germana Clara Roca, Acaben de marxar. que són bessones per mi, perquè el que s'assemblen No té cap sentit. no té cap sentit, que bàsicament ara anem al bon preu que tinc per aquí prop de casa meva, així us dono més informació de com trobar-me. I, bueno, la Gala... Aquesta casa i t'assetjaré. I la Gala, bàsicament, que està aquí, em cuinarà.
En Pau és un fill de puta i vull que es mori. Bàsicament estem al súper i estem discutint què menjar i segurament farem... Discutint, bro. Tu, en Pau m'ha dit, ja guanxal, assumit que volia carbonara. I ara diu, què dius? Explica-ho tu. Ara dic que a mi em fa molta por la carbonara perquè és un plat que en general la gent es flipa molt i diu que se li dona molt bé. I la gran majoria de vegades és mentida. Jo dic que se'n dona bé. Sí, No. que sí. En A veure, Pau Gala. m'ha dit que se'n donava bé. Espera't. Ets un puto fill Però de tu puta. cuinaràs bro. bé aquesta carbonara? No, a mi m'agrada com jo la faig, però clar, i això no vol dir que t'agradi tu, però jo en cap moment t'he dit que jo que la Farem faria la bé. teva carbonara. Si està dolenta, no tornes a casa meva. Vols cuinar tu, bro? No. Tu la saps fer? No, clar que no sé I fer-ho. llavors què critiques, bro? No, vale, va. Doncs jutjarem la carbonada de la Quinta Galin. Serà bona o serà dolenta? Els comentaris Ets un aquí fill baix. de puta, bro. Ets escarós. Què has dit? Bueno, mi gente, soy el Fercho, you know. Ara m'he acabat de mirar un programa que ens agrada molt sobre pronoms febles amb l'RJ, que és un crac absolut, que té un fill de 16 anys i que li encanta xupar-se. traductor al seu. Li encanta xupar-se la seva pròpia polla. I ara veurem a la gala perquè em cuinarà, bàsicament. I veurem a la vostra mare com cuina i si serà una bona mare. Mira, m'has creat tan complexa sense haver-la provat mai. Que ara tinc por. I ara que no la vull fer mai més. On tens els huevos? Creus que serà bona gala? Be honest. Pau, és que t'ho juro que l'he hagut de demanar als meus amics, al meu nòvio, perquè m'has creat... L'Unai m'ha dit el seu menjar preferit. Mira, Unai, ja veurem si tens... També és veritat que a l'Unai tot el que cuino li sembla bé perquè ell no sap ni fer-se un nou. Aquí la vostra mother, posant la mandanga. La vostra mother treballa a Catalunya Ràdio, però mireu que està escoltant, la molt puta. Serà falsa, la hija de puta. Mireu-li com li van els valors a la puta. Jo sempre escolto Catalunya Ràdio, no és broma. Ui, l'està fent supergorda dels trossos, noi? Ara ho picaré, idiota. Hòstia, Pau, m'estàs fotent una mala llet, bro. Ha quedat així. I ara en Pau provarà si li agrada, que jo crec que no, però bueno, m'és igual perquè estic enfadada amb ell. Olor, nois, diré agradable. Això és superbo. Ets escarós, és que em fot una por ara. Per què no t'agrada? No ho entenc. T'agrada! Mi pana... T'agrada! Mi pana ha fet una carbonada escandalosa, mira que gala. Hola, quina il·lusió! És escandalosa. Està superbona. Sí! Està superbona, gala. Després d'aquest dinar fantàstic que a en Pau li ha agradat, menys mal, anem a dormir, vale? Perquè no ho sabia. Això és casa meva, com podeu observar. I jo, bàsicament, aniré a dormir aquí, que és on ha dormit, bueno, és l'habitació dels meus pares, realment, aquí, i és on ha dormit la Berta Roca i el seu xicot, i ara em fa por dormir aquí i acabar embarassat. Menys mal que no hi dormo jo i que demà em sortiria un bebè. Adéu, Lauti, anem a dormir. Bon dia, ara estic pitjor i ens agradaria que ens atropellés un tren. Ah, clar, no tinc ganes de matis després de la siesta. Abans, just abans, fa una hora. Aquesta siesta m'ha destrossat per dins. Crec que ara cap òrgan del meu cos funciona bé. A les 9, bro, estarem a 27 graus. A les 9 de la nit? Sí. A 27 graus? Hi ha molta Chernobyl. contaminació a Chernobyl. Nociva, És que no, o sigui, en plan, no és ni que... O sigui, és que és perillós de debò. Mireu, ens hem après una cançó. Vale? Vale, vale. Jo el tallo, Ara? Ara! Cara, ella es mi Daisy, ella es mi mundo, ella es mi baby. Cuando estamos juntos, todo desaparece, todo en un segundo. ¿Dónde está mi baby? ¡Vamos! Nois, oficialment aquest és el nostre grup, il·legal i Santanos. Let's go! Pau no espera des de la trinxera. Pau demà tornarà a començar. Pam, pam, pam. Què dice? Mira. Estudia. Avui veurem això, quins nervis. Mireu en pobre Pau Leiva que camina així perquè porta una cervesa a la tita. Que incòmode. Que asco, tio. No. Amb tota la pena del món us abandono a la meva taquilla perquè vull anar a fer olles i pogos i per tant no vull trencar la meva càmera. Però ho gravaré tot amb el mòbil, adéu. Si te encuentro, grítame, mi amor.
vegades gravant aquesta puta merda perquè el meu mòbil no funciona, vale? Ha passat una cosa que jo em pensava que era un somni, però no ho és perquè m'he passigat. I és que jo estava fent estiraments perquè vaig descalça, perquè jo porto crocs i em fan molt mal els peus ara mateix. I m'he posat a fer estiraments. I de sobte ha vingut Miquel Rojo, trompetista d'Oques Grassa, i m'ha fet estiraments al peu amb la seva nòvia. Ha sigut fantàstic i ara està plovent. Sabeu per què? Perquè no toca Oques Grasses. Cabro Rock, te quiero. Nosaltres marxem, adeu. Ha sigut increïble, la veritat. Ha sigut el millor festival del món. Adeu, fins l'any que ve! En Pau vol dir unes últimes paraules, vale? Bé, jo vull dir que m'ho he passat molt, molt bé. Molt bé, ha estat una gran experiència, la veritat. 10 de 10. S'hi tornarà l'any que ve, si es pot. Evidentment. I que l'estiu comença ara, nois. I a passar-s'ho bé. Adeu. Ens veiem l'any que ve al Cabro Rock.